educativa de los nanos y está organitzat. Estem a la regió d'Ecos, la mítica i llunyana regió d'Ecos. Avui farem dues cordades. Faran la directa Sagitario i nosaltres ens envoluntarem a fer la mítica Aresta Arcarons. Aquí als nostres peus tenim la cara est del plec del llibre superior. Per aquí va la directa Sagitario. Aresta Arcarons. Cara sud del plec superior del llibre. Aquí al peu de via amb el company Aniol. Què? Et correràs el primer llarg, eh? Ja saps que et trobaràs o què, tio? Ho intentarem. Bueno. Emocionat, no? Jo sí, tio. Sí? Home, l'Aresta Arcarons és una via mítica i temuda i com a mortal pues, la por aflora, el sentiment d'inseguretat i de dir què farem al mig del llarg, no? Allà quan tinguem un seguro a Campistraus i dius mama caca i ara què faig, no? Pues aquesta és la famosa via Aresta Arcarons. Estem ja a la primera reunió, fot una mica de vent i fresca, i ara ens enfrontem a un llarg de 6A i després un quinto plus desequipat. Esperem que la por no ens atrapi. Hem arribat a la segona reunió després d'un llarg, la veritat que hem passat una mica de por, perquè hi havia una passejada de 20 metres sense seguro i, bueno, estar allà al mig ha sigut una mica... bueno, estar-hi. El company pujant al segon llarg. Comença el tram on no hi ha cap seguro fins al pitó. Surt un parabol i ara aquí a passejar. En l'obertura he ficat dos cordines en dos merlets bastant mediocres i un frieny. Estem en ple quart llarg de l'Aresta Arcarons i després d'una navegada ens acabem de trobar aquí un plom super rovellat amb el filferro mig trencat, enclastat aquí, però imagineu-vos que m'hi he agafat perquè la volada que hi ha aquí sota és per no pensar-hi gaire. Aquí a la quarta reunió dels plecs del llibre veiem altres cordades, per exemple aquí baix. No sé quin plec del llibre serà, l'inferior, però hi ha una altra cordada d'aquesta una placa. Recuperant aquest quart llarg, fent els passos de 6A, per sortir després en un passeig de quart superior, el qual ha sigut un gran patiment per la meva persona. Ara que no hi ha res, tio, fins a la reunió, no? Rampa, Què? quart, no passa res. Tu estàs curtido, no, tio, d'aquestes situacions, o què? Una mica. Això de fer un quart sense parabols. És per los niños, no?
Bueno, no sé, no. Com que no tinc sensació de perill, doncs ho faig bé, saps? Però llavors, potser només en 5è mes o 6A, que no ho veig del tot clar, començo a posar nerviós i ja ho passo malament. Bueno, estem aquí ja a la L5, que el company ha despreciat uns gorils. Lògicament, diu, i s'ha fotut aquí ja el que serien els 2 passos de Pifu per enfocar-nos ja a la bola final del plec del Llibre Suprem. Trobar el groc. Aquí tenim el dia de final. Estem al plec. Ara hem de trobar la reunió per poder assegurar el company. A veure si la trobem. Que aquí vaja. Aquest és el Montgros. Bé, tio. Ja, tio. Sí, Ve com darrere el Montgros. Unes vistes espectaculars. Sí, estem fent la via aquesta clàssica. El Cervera, no sé quantos. El Cervera, no sé.